Tenia dues consideracions per contrastar amb tu. Gràcies per la conferència, en primer lloc. No fa gaire vam ser un altre acte de l'ANC, en aquest cas, a Premià, i era una conferència del periodista Martí Anglada. I respecte al tema aquest europeu, ell feia bandera de dos temes d'una manera molt clara respecte al tema europeu. El primer punt important que deia ell és que els tractats de la Unió Europea no diuen res d'aquests casos. Per tant, és un tema de, ell deia una mica en plan de conya, de l'ordre política. Ara s'està ficant por, etc. en aquest tema, però en realitat és tot un tema que s'haurà de negociar. I el segon punt molt important, que no encaixa en aquest gràfic, però sí encaixa en el que has dit, és que després de 30 anys de ser ciutadans europeus amb uns drets, resulta que aquests drets són inalienables, són de les persones, no se'ns poden retirar. Això no casa gens amb la retòrica de la por que estem sentint, no? Diríem que d'un dia per l'altre, pim-pam, se'ns treuen aquests drets. Ell feia bandera d'aquests dos temes. Després va fer, perdó, per estendre una mica, va fer esment d'un tema molt interessant, d'un informe alemany que han filtrat sobre com pot resoldre's de manera elegant aquest tema en un període d'impàs de la reentrada, diguem-ne, o no sortida de la Unió Europea. Ell ho plantejava en termes del títol de l'informe alemany, que venia a ser com així, com Xipre, però a l'inrevés. A Xipre, per si no ho sabeu, tota la illa és Unió Europea, fins i tot la part que està ocupada pels turcs. El que passa que a la part que està ocupada pels turcs, tot el que hi ha a sobre de la illa no se li apliquen els tractats. Ell el que deia d'aquest informe alemany és que en cas de Catalunya seria exactament al revés. El territori català podria quedar en suspens, però tot el que hi ha a sobre, inclús les persones, inclús l'avenç, doncs, gràcies. Molt bé. A veure, respecte a aquest últim comentari que feies, Xipre, és una mica el que jo he dit. És a dir, hem de distingir entre ser estat membre de ple dret de la Unió Europea i poder-hi aplicar provisionalment els tractats, que és el que jo deia. Per ser membre de ple dret de la Unió Europea has d'haver signat l'acte d'adhesió. De tots els tractats que s'han d'anar signant durant el període de negociacions, aquest és l'únic que ens quedaria per signar. És l'únic que hauríem de signar per ser membre de ple dret de la Unió Europea. De la mateixa manera, Espanya també haurà de renegociar part dels tractats que va signar als anys 80 per aterrir-se a la Unió Europea. Per què? Perquè Espanya perdrà una part de la població espanyola, perdrà 7 milions i mig d'habitants, i conseqüentment, quan el poder polític a Europa està repartit segons el pes demogràfic dels seus estats membres, Espanya haurà de perdre bona part de la representació al Parlament i a d'altres institucions de la Unió Europea. Per tant, Espanya també haurà de renegociar algunes coses. Però, respecte a nosaltres, mentre no signem l'acte d'adhesió, és el que tu comentaves, el que pot acabar passant, que de fet és l'escenari més plausible, és que a Catalunya s'hagi de continuar aplicant la legislació comunitària, malgrat no siguem estat membre de ple dret. Per què? Perquè el que persegueix el dret internacional, quan es donen situacions d'aquestes, situacions de successió d'estats, com per exemple amb una secessió, és que hi hagi una garantia jurídica, que hi hagi seguretat jurídica. I precisament aquesta és la fórmula que segueix per garantir els negocis jurídics internacionals. Per altra banda, ara imagineu-vos per un moment, només per un moment, què passaria si Catalunya quedés fora de Schengen, que no hi quedarà, però què passaria si Catalunya quedés fora de Schengen? Ens diuen, des del discurs de la por, que els catalans que resideixen a l'estranger se'ls podria aplicar la llei d'estrangeria. El que no ens diuen és que els gairebé 180.000 estrangers de països de territori Schengen que viuen a Catalunya també se'ls podria aplicar la llei d'estrangeria, i començant pel director general de la SEAT. Vull dir, hi ha coses que són absurdes per ser, m'explico? De la mateixa manera que quan parlem de Flandes, que és el territori, la regió nord de Bèlgica,
Si Flandes s'independitzés, és evident que Flandes, amb capital Brussel·les, seu d'institucions comunitàries, és evident que seria absurd pretendre que quedés fora de la Unió Europea. Doncs allò que és absurd per Flandes també ha de ser absurd per Catalunya. Comentar una altra qüestió, i és que la Convenció de Viena de 1978 estableix de quina manera s'han de traspassar els tractats internacionals quan hi ha, per exemple, una independència d'una part del territori d'un estat. El que diu és que estableix diverses categories de tractats internacionals. Per exemple, els tractats bilaterals. Els tractats bilaterals són els tractats signats, en aquest cas per l'estat espanyol, amb un tercer estat. Per exemple, el Vaticà. D'acord? Aleshores, com es transmeten aquests tractats? Doncs tan senzill com que Catalunya no tindria l'obligació d'assumir aquests tractats signats per l'estat espanyol. Per què? Bilaterals. Per què? Perquè responen a una relació personalíssima entre el tercer estat i l'estat espanyol. I per altra banda, el tercer estat tampoc està obligat a mantenir amb Catalunya aquells tractats que mantenia amb Espanya. Però a la pràctica el que es fa és que s'acaben aplicant de forma directa. Per què? Perquè ara imagineu-vos un concordat del Vaticà amb l'estat espanyol que dona una sèrie de privilegis a l'Església Catòlica, que pot participar de finançament estatal, que pot tenir funcions en l'àmbit educatiu i que, per exemple, els béns de l'Església a Espanya no paguen impost de béns immobles. Això està contingut en un tractat entre Espanya i la Santa Seu. Bé, doncs Catalunya no tindria obligació de continuar aplicant a territori català aquest tractat. Per tant, el que s'acaba fent és simplement es continua aplicant directament, perquè aquests tractats el que generen són obligacions, però també drets. I, evidentment, ni al Vaticà ni a Catalunya li interessarà perdre aquesta relació. I això és important per un motiu, perquè els tractats bilaterals, la conclusió de tractats bilaterals, té una conseqüència jurídica important, que és el reconeixement internacional d'estats. És a dir, en el moment en què Catalunya assumeixi la responsabilitat de complir, de continuar aplicant els tractats bilaterals mantinguts entre Espanya i altres països, automàticament aquests altres països ens estan reconeguent la independència. Per tant, això és important, però perquè això passi és automàtic, només cal la voluntat d'aquests estats. Hi ha una altra categoria, que és la dels tractats multilaterals, que no són constitutius d'organitzacions internacionals. Per exemple, el Tractat de Schengen o el de la Unió Duanera Europea o el de l'Espai Econòmic Europeu. Aquests són tractats multilaterals, vol dir que hi ha moltes parts, però no constitueixen una organització internacional. Aquests com es transmeten? Doncs segons la Convenció de Viena del 78, el que ha de fer el nou estat és enviar una notificació de successió a les parts d'aquests tractats dient a partir d'ara, a partir del moment en què rebeu aquesta notificació escrita, jo substituiré a Espanya en el compliment d'aquests tractats a territori català. Ja veiem doncs que és una cosa gairebé automàtica. Amb això pots trigar 24 hores o 3 dies, és a dir, no cal més. Però el problema està, en tot cas, amb els tractats constitutius d'organitzacions internacionals, que és la tercera categoria de tractats, com per exemple el del Consell d'Europa o el de la Unió Europea, que sí són organitzacions internacionals. Aquí, en principi, no hi ha una legislació, una regulació específica. El que diu la Convenció de Viena del 78 és el que comentaves tu, que remet als tractats constitutius de cada organització. És a dir, els tractats constitutius de cada organització haurien de preveure la independència d'una part del territori d'un estat membre. Quin problema hi ha amb la Unió Europea? Doncs que els tractats constitutius de la Unió Europea no preveuen aquest cas. I per tant, com que no ho preveuen, al final s'ha d'anar a arribar a una solució de caràcter polític, que és el que comentàvem abans. Però mentre hi arribem a aquesta solució de caràcter polític, nosaltres apliquem la legislació comunitària com si no hagués passat res, de forma provisional. Disculpeu-me que m'hagi allargat excessivament, però és una mica el que comentaves tu.